Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui estem al Pintorell una altra vegada i avui comença la Galàntica dibuixant. Galàntica, bon dia. Hola, bon dia. Sembla la ràdio, això. Amb l'entrada així. Ai. Ojo, comencem en color rosa. Què és rosa o lila? Jo crec que és rosa. O lila. És que em sona que és lila. No sé quin color és, la veritat. Violeta. És com un ratpenat. Ah, viseta. Més a la A. Sí. Merda. Sí. Vestido. No, ja, és llarg. És llarg. Vale. Vale, comencem bé, 55 a 5. Per qui no sàpiga de què va el joc, una ha de dibuixar i l'altra d'encertar la paraula. I si t'encerten la paraula, guanyes un punt, així que ho has de fer bé. Un punt o els que guanyis. A veure, imagina't una carrossa, per exemple, vale? Això té rodes. Bueno, no... I no sé si saps, però jo no hi ha... Bueno. Això són rodes, d'acord? És una carrossa i va amb molta gent a dalt i és un dia especial. La gent va... Bueno, doncs no van vestits normal. Van vestits de colors i, per exemple, un va vestit de lleó, l'altre va vestit de piles, del que sigui. La gent va vestit de diferents coses. Come on, Galàntica, que tu pots, eh? Espera, Pensa, tu pensa. No, com es deia? Espera. Hi ha una cançó? Sembla que celebro el febrer, però no t'ho sabria assegurar. Bé, no la celebro. No! Aquesta gent està celebrant alguna cosa. Van disfressats. Quan es fa això? Ah, vale. Espera, ho deixo a l'últim segon. És que... No ho puc creure, tu. Has clicat la C trencada en comptes de l'Enter. Et deixo el vídeo a tu, que et vagi bé. Adéu, que me'n vaig. Adéu, que vagi bé. Vinga. No hauria d'haver triat aquesta. Se n'ha anat de veritat. Se n'ha anat de veritat. Ja està, però he marxat per la porta de veritat, no és broma. Hola, vinga, els cascos. S'han enredat per tota la cadira. Mare meva. És el karma per enfadar-te amb mi. F per els meus cascos. Com pots comprovar, això és un cotxe esplèndid, però també pot ser un camió esplèndid. Vale. ¿Por qué no? Què tenen aquests dos objectes sobre rodes que es mouen automàticament? Què són? Vale. Sembla una tortuga, el camió. Sí. Es mouen automàticament. Ah, Sí, vas bé per vehicles, eh? Es mouen Si no però per fos... què n'has posat un mòbil automàtic? No, és broma. També, podria haver-te dibuixat un mòbil i així... Bueno. Galàntica is going to... Que són 6 lletres, va. 6 lletres. Mira, dibuixo com una merda, ho sento. Millor ho fem al modo Minecraft perquè... Ah, no, que aquesta és amb C. Quantes? Són 6. Hem dit que eren 6 lletres. A veure. Caracol no en té més. Té una R. Algú amb R.
patrocinador, no? És l'Steve, m'has dibuixat l'Steve. I pedazo de línies t'han sortit, tio. I aquest tio està... Mamaíssimo. Ah, ostres. Hosti, tio. Modo Minecraft millor perquè mare meva. Sí, s'entén millor. Ojo, porto 95 punts, eh? Tu, Ah, mira, aquesta. m'ha sortit perfecte, en plan, hi ha unes línies... Te'n recordes que l'altre dia vam jugar Ostres. i em vas explicar una cosa d'una corda? Que anava un senyor per una corda? Doncs aquest senyor va per una corda, però que està entre dos edificis molt alts. Molt alts, molt alts. Que per cert, la segona... Bueno, la primera part És veritat. d'aquest pinturillo... La teniu al canal de Galàntica, que a la i d'informació trobareu el seu canal, a la descripció també, i si voleu acabar de veure aquest vídeo per anar i després veure la primera part, també ja teniu el seu canal a les pantalles finals. Com anàvem dient, aquest senyor va per una corda entre dos edificis, i aquest senyor té molta por de caure. Té por a les alçades. Té molta por a les alçades. Si tens por a les alçades, tens... Molt bé. L'accent no m'ha fet ni falta, i abans Sí? he estat posant accent a la paraula. I saps? Molt bé. Tercera ronda, I et vaig guanyant jo. Ostres, tu, cada cop m'atrapes més per 18 punts. F, posa-la. 3 lletres. Ona, què fas? Què dius? Ona, què dius? Ònix, em dic Ònix, torna a fer la reacció, torna-hi. Ja més guanyo. No et crec, no et crec. Oh, Dios, és que no he tingut temps de dibuixar. De seleccionar el color i ja m'havia posat sol. Cantem? Sol, a veure, no, paro, si no... Bueno, no, espero que us hagi agradat el vídeo. Si és així, li doneu like i així tindrem una... Si contem el vídeo de Galàntica i el meu últim, tindrem una quarta part, ja sigui en el seu canal o sigui en el meu, i anirem fent més vídeos d'aquests on sembla que faci trampes, però no faig trampes. Ens veiem en un altre.